Hola, què tal? Molt bones a tots i totes. Avui tornem a fer un altre vídeo de cuina i aquest cop és un vídeo de cuina a inútils, podríem dir gairebé. És molt, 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 molt senzill. Avui el que farem són carxofetes, un parell de carxofetes, al microones. Com ho heu sentit, al microones. En 15 minuts ho tindrem fet. Mireu, primer de tot, us ensenyo el que farem servir, que són un parell de carxofes, pebre, pot ser pebre negre o jo faré servir pebre cinco pimientes, que vaig comprar a granel i l'he fotut aquí dins per reaprofitar el molinillo que ja havia comprat prèviament. També li ficarem opcionalment herbes provençals i una mica de sal. I això és la safata que posarem al microones, que ara ho veureu a continuació. A veure, per començar, hem d'agafar la carxofa i tallar-la a ras de la cueta perquè quedi plana i que s'aguanti a la safata. Vale. Si la cueta és tendra, en podeu aprofitar-la el trosset per fer una truita o el que sigui. Però bueno. Llavors, el que farem és treure-li les primeres capes, però tampoc no moltes, però només les primeres. Més o menys. En tenim una i l'altra. He de dir que aquesta és una recepta de ma mare, o de mon pare, no sé, a mi me l'ha explicat ma mare. També tenen una tècnica similar per fer uns xampinyons al microones. Igual de senzilla que aquesta, encara més senzilla perquè s'ha de fer menys coses. Però bueno. Vale. Diguéssim que ja ho tenim. Vale, ja tenim la carxofeta pelada. Ara es tracta de fotre-li unes quantes hòsties, així de cap per avall, per obrir-la una mica. Vale? Ho vist? He fotut 4 hòsties i s'ha quedat una mica obert. Hem de deixar el cor al descobert per anar bé. Vale? I amb aquesta farem el mateix. Quantes hòsties sense matxacar-la, però que quedi el cor a la vista. Espero que es vegi bé. Vale. Molt bé, un cop tenim les carxofes colpejades i obertes, se'ls he de passar una aigüeta no tant per netejar-les, sinó per humitejar-les a l'hora de ficar-les abans de ficar-les al microones. Llavors, ja ho tenim. El que farem és posar-les aquí a la bandejeta. I el que farem és posar-li una mica de sal, que arribi al cor, sobretot, Una mica de sal. Posarem una mica de pebre. És que me'l tiraré a la mà. I llavors el ficarem aquí dins. Vale. Una mica de pebre. Unes quantes herbetes provençals. Que li donen gustillos. I una mica d'oli que ho farà baixar tot cap avall. Rajolinet d'oli i rajolinet d'oli. Una mica més. Molt bé. Ara el truc
és ficar-li a la safata una mica d'aigua, però ni un dit, o sigui, només una mica perquè els 15 minuts que es passarà al microones volem que no sé si vapor o no sé com dir-ne, però que hi hagi una mica d'aigua. Vale. No sé si ho veieu. Hi ha molt poqueta aigua. No és ni un dit. No és ni mig dit. I ja està. Amb això ja ho tindríem. Ara es tractaria de posar-ho al microones a màxima potència. Durant 15 minuts. I ja està. Fantàstic, doncs us havia dit 15 minuts, però clar, penseu que això depèn de la potència del microones. Llavors ara jo porto uns 10 minuts, 9 minuts i algo, i els he mirat i crec que ja ho tindríem. Mireu, aquí estan. La clau és... Clar, ara cremarà una mica, però la clau és mirar si agafeu una fulla i surt fàcil, veieu que ha sortit... Mira, agafo aquesta, sense fer cap mena d'esforç ja surt. Això vol dir que ja està feta. Això ja es pot menjar. Ara us aneu menjant a poc les fulletes exteriors, aneu traient, menjant la part blanca, fins que quedi el cor al descobert, que és el millor de la carxofa. Doncs ja està. Ja ho tindríem. Recepta facilíssima. I això és tot. Espero que us hagi agradat i fins al proper vídeo. Adeu, adeu.